Benvingudes i benvinguts a un nou episodi. Avui conversem amb la banda. Vam tindre l'episodi anterior el president i el director de la banda i avui conversem amb gent de la banda per a completar aquests dos episodis de la banda de la Unió Artística Musical de Vilamarxant. Estefania, Cristina i Carmen venen a parlar amb nosaltres per a contar-nos què és el músic, com estan elles a la banda, com se ho passen a la banda i contar-nos cosetes de la banda que possiblement molts no sabreu. Espero que us agradi molt l'episodi. Sintonitza Vilamarxant, el podcast per a conèixer els teus veïns i veïnes. Benvingudes a aquest nou capítol d'episodi de Sintonitza Vilamarxant. Ja vam veure en l'episodi anterior el president de la banda i el director i avui venim a xerrar amb gent de la banda, amb les tres xiques de la banda. I bueno, estem així amb Estefania, amb Cristina i amb Carmen. I com esteu, primer que tot? Estem de ser m'alegre. Pues veníem a parlar amb vosaltres, a que ens conteu què suposa per a vosaltres la banda, que quant de temps dugueu en la banda, bueno, parlar de la banda en general, de la Unió Artística Musical. I per això el primer que volem preguntar-vos és des de quan formeu part de la banda i quin és l'instrument que toqueu. Comencem per allí, per exemple, Carmen. Bueno, jo m'he dit Carmen, bueno, ja ho hem dit. I comencé en la banda, no sé si arriba a 2 anys, va? Toque la trompeta. I des de quan toques la trompeta? Pues des de 6 o 7 anys, que comencé així a l'escoleta. I ja estarà, no? Fins sí, ara. Sí, ja està. Sí. Molt bé, molt bé. Cristina? Bueno, pues jo toque el clarinet. Vaig començar en el que és la banda en 2015, en l'últim any que estigui Fran, que me'n recordo que fiu la prova en ell, i després ja me reenganxi en l'entrada de Rodrigo en el 2016, i sí que me'n recordo que també vaig fer així, bueno, jo me formi en el poble, des de l'elemental, pues, no sé, als 6-7 anys, i després ja comencé a estudiar, me n'anir al grau mitjà en Llíria, i ja quan era que vaig, pues, seguia en la banda, i vull dir, duc com uns 8 anys, així, i tot bé. Molt bé, l'instrument? El clarinet, sempre. Molt bé. Sí, per així. Jo toque la trompa. Jo no he anat a conservatori, no sóc músic professional, jo agarré la trompa per anar a la banda. Molt bé. Vas a carrers, als ensayos, i a la banda. Ja i està. Des de quan toques la trompa? A veure, jo és que comencí de menudeta, però sí que és cert que m'ho deixi perquè no hi havia tantes extraescolars com ara, que ja ho comentaren en l'episodi anterior el mestre i el president, però jo sí que és cert que me coincidia el solfeig en la catequesis perquè havies de fer la comunió, si no catequesis, comunió no. També anava al grup de danses, jo he fet una xiqueta, i a classe, però clar, jo arribava a un punt que diia, mare, mira, tenim una cosa. Els deures s'han de fer perquè a l'escola n'he d'anar. Si vull prendre la comunió, la catequesi no me la puc deixar, sinó que de tot l'altre m'ho avorres. I clar, allí, un drama, perquè la xiqueta anava a ser músic, damunt és que n'hi havia una teoria així un poc absurda, de que era la primera xiqueta que entrava en la trompa a la banda. I tenia que seguir germà, el legal. Clar, el meu germà també era de la generació esta que se professionalitza en la banda, que ja estan tots fora per ahí. I clar, el ritintint este de, la xiqueta, però jo sentí, t'anem a fer la prova per la bandeta infantil, i jo, no? Ja tornaré jo quan crea que estic a preparar. Més faenes, no? No, ja està. I és que al final vol ser xiqueta, també, oi-te, és que, no sé. I sí que és cert que tenia l'espineta ahí, això que vas rondant i te van pillant un poquet. I tingui així un temps un poc estrany en la carrera que estava estudiant abans i tal, i ja hi ha un punt que digui, mira, vaig agarrar-me un any per mi, i sempre me recorde que totes les festes me les passi dient a la meva colla, ara en setembre m'apunta trompa i que empiece el juego. Li compré una boquilla a Higinio, en setembre m'apunti a l'escola, i en juny d'aquest any jo estava tocant a la banda. Ostres. Vull dir, jo recordi les posicions i ala. I a fluir. Eixa pressió de músic no l'ha tingut. He tingut altres grans, perquè jo he sigut sempre molt metòdica i molt responsable, i això d'anar als assajos sense... Uf, ara ja penso que vaig a descarregar-me un poquet i sap pesar, però no. I la veritat és que superbé, superbé. Des del 2016 crec que fou també l'entrar. El concert d'estiu fou el meu primer concert. Ja està avui. I a partir d'ahir. Molt bé. I Estefania ha comentat que no a nivell professional, que ella ensaia per la banda, per carrers, per músic de carrer i músic de banda. Cristina, tu sí que ens has comentat, no?, que vas estar sí, al conservatori. Jo vaig acabar elemental
i directament fiu la prova i entri el mateix, o sea, l'any seguit, el mateix any, en Llíria. I pues res, allí fas una vida diferent, vull dir, els amics d'ací no tots se quedaren, seguirem, si érem 5 o 6, pues seguirem 2. I sí que me'n recorde pues, que era pues, un canvi d'ambient, te'n vas d'en poble, estudies en un conservatori i dius, tinc un poc de por de dir que me va a vindre, no sé què me ve, no conec algun professor. I la veritat és que molt bé, molt a gust, i en seguida se m'acaba, foren 6 anys super ràpids, que ara dius, pues bueno, lo que passi pues, sigue xina, més xungo, més difícil de dir, perquè també ho compaginava en lo que era l'institut i batxiller. Però ara dic, és que ho tiré de menys, dic, antes era supercomplicat i en seguida t'estressaves per dur dues coses a la vegada, però ara dius, és que aquí li digues, dius, és una oportunitat que la tens que fer, sí, vull dir, has de passar per ahí i és el camí per seguir. Perquè és un canvi d'exigència fort, no? Passar de l'elemental, ja quan pegues el pas, ja no sols és l'instrument i el solfeo, no? Ja ve no, molta més cosa. A veure, tu acabes elemental i tu eres, a veure, jo considero que és com un xiquet, que no saps encara si vols aquest instrument, si canvies, si no. Hi ha molta gent que està indecisa, jo també estava. Però jo dic, jo volia clarinet i clarinet. I després passes allí i te trobes en... Jo, per exemple, ho duia a la mateixa coordinació, pues primer en primer, segon en segon, entonces, claro, te demanaven tant el tercer d'ací com el tercer del conservatori. I ho havies de traure, vull dir, tu estudiaves, te presentaves a exàmens allí també, i al final dius, és que te passes tot el dia estudiant, pues ma mare, mon pare, me deia, mereix la pena, sí. Però al final dius, és que... És un esforç. Cuidao. Cuidao, perquè tens que estudiar molt, sobretot, pues, si volies fer ja la carrera, era cinquè i primer de batxillerat, i batxillerat anaves, sobretot, a què vull que estudiar, o no saps la teva eixida. Mm. Estàs en un moment de la teva vida, en 16 anys, que dius, què va ser de mi, què va ser de mi. I res, molt bé, jo ho acabi, acabi que costa, però me vingué de llàstima perquè és un moment que dius, te gradues, acabes, tota la teva família musical a banda, i després en l'institut són totes les hores que li has de dedicar per fer un examen, una prova, i dir, ho he de traure també, vull dir, he d'acabar les dues coses. I, bueno, jo acabo molt bé, i, pues, bueno, després parí el que era la música, seguí en la universitat, però en el que era tema de poble seguia anant a la banda, i, pues, tot molt bé, la veritat. No te despenxes ahí. Jo seguís, no me depenxe. Molt bé. I tu, Carmen? A veure, doncs pues jo com Cristina també fiu elemental i només acabar-lo pues, fiu la prova. Jo tampoc sabia molt bé si sí, música, no sé, pa què, però pues, com hi hagués algú ahí que me digui pues, tu tira pa callà, pues ahí estava, fiu la prova i jo estic en el Conservatori de Riba-Roja, ara fent quart de professional i pues, li tinc que anar a aquestes persones que me diguin pues, tira pa callà perquè la música pues, és un plaer. I, pues, no sé, ara pues, estic en aquest moment que ha comentat Cristina que vas a passar a l'institut, no sap molt bé per on tirar, si la música pues, t'ha portat, però jo sé que vull acabar professional, no sé si algun dia faré superior, ja veurem. Ja se veurà, no? Ja poc veurem. A poc. Batxiller sí que vas a fer, ja veurem on anem. Molt bé. I penseu que la música, perquè al final, ja ho comentàvem en l'episodi que comentava Bernardo, que ser músic és un estil de vida... Esteu d'acord en aquesta afirmació? Què penseu? Sí, no sé. Sí que ho és, i ara té la licència professional també, perquè sí que és cert que també comentaves que sempre tinc la mateixa magnitud, una banda en un poble, no? I jo crec que la licència professional és, a vegades, un hàndicap també, perquè no existeix l'agravi comparatiu realment del gent professional o no en la banda. Perquè tots anem a una. Al final, el concert va ser el mateix per tots i pots fer un solo qualsevol. Si se'l treballa, el pot fer qualsevol. No necessitem ningú paper, ningú per fer un solo. Però, clar, sí que és cert que aquestes coses, conflictes mentals, és a dir, vull ser músic, però ara tinc que fer una altra carrera. O sigui, realment, ser músic és més llarg que ser metge. Sí, sí. A cursos és una carrera més llarga que medicina. Però no estan nomenat com medicina, per exemple. Vull dir,
jo crec que un poc la responsabilitat de mantindre això la tenim, l'actitud d'això, la manera de ser del músic, no? El que vol mantindre la música, això ha d'estar per davant. O sigui, sempre van dir, no és temps, sinó interès, no? Total. Sí, sí. És que al final, jo també estudiava música i fiu de... Jo crec que en el conservatori està tercer o quart. I després ja enhorabona, perquè en aquest moment d'haver de seguir amb els estudis. Sí. Jo, a més, tenia més extraescolars. Totes estaven un poc a mi, al meu nivell, a la mateixa altura. I al final no paraves ni un segon en casa després d'estudiar. Són moltíssimes hores, el que comentaves. És que és un final, sacrifici. Des de ben xicotet. És un sacrifici, sí. I el tindre en el cap, el dir, ara què? Ara pareix que si deixes d'estudiar... Jo me'n recordo aquell moment de... Si deixes d'estudiar-lo, de seguir en el conservatori, estic tirant a la basura, no sé quan, però realment no, doncs mira, això que m'ha donat, però és com tindre que parar, com renunciar a aquesta carrera de músic, això, sí. Quan realment, collons, vas a tindre una altra, sí. No? És un poc difícil. Però bueno, en tot això, el que sí que em converteixes en la banda, no? En la banda del poble. Exactament. En mantindre què és el que vos dona a vosaltres la banda del poble. Pues no sé. A veure, a mi, sobretot quan entri, pues sigue amics, perquè... jo entri i pues, no coneixia ningú de la banda, bueno, alguns de bandeta que ja anaven ells i tal, i pues, ahí com que ja se feren més amics i a partir de la banda pues, ferem un grup, però a part d'ells que ja tenia, he conegut a tots de la banda i som un grup molt gran que, com dient en l'altre episodi, és com molta gent de moltes edats que de normal no serien amics ni se durien de res, però gràcies a la banda, pues, som molt amics i pues, és un molt bon ambient. Jo sí que me'n recordo que vaig entrar, jo tenia 16 anys, i vaig fer la prova i, claro, m'entraren ahí com una xiqueta que dius, te deixe caure, jo dic, ui, mare. I, claro, me donava un poc de por i de respecte dir, tota la gent major que està així, jo dic, a veure com... Claro, perquè l'any que jo vaig entrar sí que recordo que no n'hi havia tanta gent jove. Perquè eren els que entràvem i dos o tres més aixina, però no... Era més gent major. I, claro, dius, buf, què fem ara aquí? Què? No sé què fem ara. I, claro, la meva corda de clarinets sí que n'hi havia com més majors. I jo dic, bueno, pues lo que diguen serà. Jo dic, ja van, claro. Jo dic, pues ara, raó, no? Exacto. I després sí que al pas del temps, pues, bueno, la gent major se n'ha anat o per circumstàncies ja no segueix. I sí que som com més pues, un grup, el que varen dir. Te vas juntant en edat, estan de 16, pues, 24, 50, és que te pillen i te relaciones en tot el món i dius, és que qui m'anava a dir a mi que jo parlaria en una persona tan major o no sabria jo si m'anava a relacionar a Xina. Però ara dius, estic a gust. És un ambient molt familiar i és un ambient que dius, vas perquè t'agrada estar ahí, perquè dius, pues, vaig a ser allà. I ja està. I molt bé. Jo crec que coincidim les tres i si entrevistaràs amb més gent jo crec que el fil conductor sempre és el mateix, perquè sí que és de veres que unim moltes generacions, cada un té unes inquietuds, cada un té una setmana que la reunim el divendres i el que no diu una cosa diu l'altra, jo què sé, sempre hi ha xascarrillos o anècdotes de... Jo què sé, a mi sempre m'agrada molt aprendre la gent major. I ara també ho troben la joventut, perquè ara tenim... Hi ha un rotllo de... No entenem com parleu, què voleu dir, perquè, clar, hi ha un llenguatge nou, ja també, no? Però està guai, està guai. Està guai la convivència que es crea en l'ambientillo i les ganes, sobretot, de... Anem a l'assaig pensant en el després, o sigui, clar, en la raonada de després, no? De dir, com anem a acabar? Abans, al final, ja estem pegant collades com de vindràs després, no? Vindràs després, no? I estem tots ahí com de... L'ambientillo això és molt bonic, a mi m'encanta. Sí, és que sí, no? A lo millor no, la gent no aniria, no? Estàs parlant d'un divendres. És la que, gent jove el divendres si fora diria, diferent, pues me maten amb els amics. Clar, si fora diferent, sí. Hi ha una banda pues, no sé, municipal, vas, tens la teva nòmina, toques, te'n vas. Fes una cervesa en les quatre, clar. Però te'n vas. Això és un rotllo diferent. És lo bonico d'anar a una banda d'estes. L'ambient que se crea. Mm-hmm. Quin és l'acte o el moment de l'any que més vos agrada a vosaltres? No sé. Anar a tocar a Moros. Mira que bé. És que, anem a veure, jo crec que sigui el primer acte que toqui
perquè érem uns quants que entrem a la banda i el primer que ens diuen és que va, anem a tocar ahí i ja anem en un munt de gent ahí, no sé què. I dic, ara sí que faig, estic, o sea, ja no estic ahí en un ensayo, estic en el carrer, así, caminant, que ja no sé ni merejar el dit mentre estic caminant. Sí, al carrer quan eres, i, és, ojo, eh? I no sé, pues eso. I pues és molt guai perquè és com que ja no dius, ja no estic tocant el meu poble, és que a la meva banda, en la que jo estic, l'han contratat en un altre puesto, saps? Te sentixes important, d'alguna manera. Sí, sí. Jo, si m'he de quedar... jo me'n recordo que vaig entrar en Santa Cecília i si m'he de quedar és en Santa Cecília. Més que res perquè és un acte en el que te dones a compte de que pues, cada any, bueno, ara en el tema del Covid no tant, però sí que va entrar gent, que te vas renovant i que la gent que estava amb tu des de que entrares segueix. I és com la família segueix però augmenta en aquest acte. Entonces, no sé, a mi sí que m'agrada molt. I si m'haguera de quedar, igual que varen dir, pues, el concert d'estiu també és molt gran, perquè te vos allí en tota la calor d'agost a tota la gent de la replaça i dius, que guai de poder seguir fent-lo tots els anys. Mm. I en el de Santa Cecília. És de més també, però al destacar aquests dos, jo els agarraria també. Mm. Molt bé. Sí, jo crec que també. És que, escoltant-nos ara, jo crec que és un poc la teva sensació individual, no? De dir, jo és que, Carmen, per exemple, comentava, no és que jo entri a la banda i el primer acte meu fou Moros, entonces era un record de Moros. A mi me passa, per exemple, en el concert d'estiu que jo entri, últimament ja no ho fem, però se conserva la història esta de fer com una espècie de festival, no festival de bandes, però sí el d'eixir tocant des musical a la replaça. I jo, a mi me vingué just a entrar a la banda per ensenyar-me el paper de l'agost a falta de mes i mig. Vull dir-te, que jo anava a Pinyon. Clar, jo arribé i dic, anirem a la replaça i ja està. No, no, acudim al musical i deixem tocar en Xàbia. I jo, Este paper a mi no me l'han donat. Jo no el tinc i això no sé com va. I al final digui, mira, ja me baixi un poquet i mira, Estefania, saps què? O disfrutes. Perquè damunt un vaig en un punt que és espectacular, perquè caic al mig de la banda pràcticament, tinc percussió, baixos i rere el fust i és com de... I anava jo ahí i dic, mira, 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 que bonic anar en la banda. Vull dir, que ja no és igual com quan vas a la banda de festera que t'acompanya, no, és que vas dins, arropida, i amb això jo entro tremolant a la replaça, la veritat. I Santa Cecília és que és brutal. Jo, any rere any, la veritat és que... Sí que és cert també, l'any que a mi em presentaren a Santa Cecília, coincidí que farem un concert amb la Coral Renaixer, de musicals. I recorde sempre un moment que me desubiqui perquè estava tocant, i veia el director els moviments i darrere el director veia a l'auditori dret que no escoltava els aplaudiments però veia que estaven donant tot i jo pensava, ja ha acabat, jo estic tocant, jo no entenc res el que està passant ara. I era l'auge este que li puja a la gent, que en el Fantasma d'Or, per això sigui una bestialitat, i la gent s'alça antes que s'acabara. I això, viure-ho ahí, ja quan portes 5 o 10 anys, ja, jo què sé, vull dir, ja al final... Sí. Però al principi és com de, ostres, que xulo formar part d'això. Estamos, es que es de ver, no estás ahí dalt d'un escenari i la gent està ahí per tu, mirant-te a tu, sentint-te, escoltant-te a tu i dona pelleta de gallina, no? Sí, sí. Un moment especial. I hi ha una cosa que bueno, jo sempre havia sabut en la meva família, perquè ma mare ho havia sigut, però en els anys en els que jo vaig formar part de la banda no estava. I ha tornat i més, a més, així crec que tenim representació més que, més que notòria, i és la musa. Ma mare sempre deia, jo sigo musa. I jo li dic, això què és? Però, senyora... Ai, és que és un concepte que costa molt d'explicar a la gent que no m'ha conegut. I ara torna a ver Musa en Vilamarxant, la figura de la Musa. Com va ser això? Com va tornar a aparèixer? I compteu-me qui d'ací és Musa, ha sigut Musa i com ha sigut l'experiència, per favor. A veure. Endavant. Bueno, pues actualment en este any soy yo. Pues, a veure, va començar en que sigui Estefania Reixque, sincerament, i jo me'n recordo que ho tiraren, sigui ella en el 2019, sigui un any que dius, uau, que canvi de dir, tinc així a banda de president, director, un representant més, i després passa tot el tema del Covid i sigui com un poc, bueno, al meu parecer, un poc de estar ahí però no se pot fer res. És un tema que no saps, com, no saps qui està ahí. I després, bueno, pues, entre la tonteria de que acabés l'ensayo, bueno, qui va ser, no sé què, claro, era tema de xiques, i diu, a veure qui me va passar a mi, i entre broma i broma jo digui, bueno, pues va.
I al final començava així com... I la Muri, no sé què. I jo dic, ui, la Muri, no sé. I al final, pues, si es querem, se feu, no se feu ni la votació. Jo me'n recordo que arribarem allí i diguem, és Cristina. I bé, jo dic, pues, sí que m'agrada perquè dic... bueno, jo recordo que vaig fer en Rodrigo dos concerts de solista quan estava estudiant en el conservatori. I dic, que guai de... d'estar en la teua banda, en el teu poble, poder fer el solo i dius, és el que m'agrada i vull seguir aquest camí. I després, pues, quan m'ho plantejaren i m'ho pensi, vull dir, digui, vale, pues sí, ja està, se tu acabo, esto es mi momento. I me caigué en l'any del centenari, que millor any, i jo dic, uau, ara sí que no l'olvide. I, bueno, des de que començarem, s'estan fent un munt d'actes. I la veritat és que ja m'ho van tirant per ahí, ja que ve que s'acaba, i jo dic, uf, ja esto se m'està fent molt curt. I, bueno, estem a juliol, ja mos queda res. Quan elegiu Musa? En Santa Cecília. Fem... Però vol dir ja si ho sabem antes. Per setembre o per ahí. Setembre ja sabeu qui va ser, no? Sí. I en Santa Cecília se ja fa va quallant, com l'acte que canvia, sí. I, bueno, pues, bueno, l'any següent no ho sabem encara, però jo sí que dic que me sent molt a gust. Estàs com en el teu poble, en el teu ambient, en el teu... no tens problemes. I ara, pues, l'altre dia, com va dir Bernardo, anarem a replegar el premi, i allí dius, uau, que guai, per tot això és com algo més especial perquè no ho has vist, te ho poden contar, però tot això que te conten i tu no vius, pues bueno, sí, però... No es te diré, ha anat allí, va passat esto, tinc una anècdota, ara no sé què... I molt bé. I bueno, jo de lo que recordo és que me quedé en el concert de Santa Cecília, en el que jo puixí, molt de treball a destacar, molt d'esforç i molta organització, molta programació que, a veure, sincerament no se veu, però ho veus el dia del concert i dius, uau, que xulo, me va passar esto, però estàs com... uns mesos antes diguent, i ara en quina hora anem a pujar, com vas a pujar, què has de preparar, tens que també coordinar amb tota la banda, i la veritat és que és un moment especial, un moment que te quedes, jo no me vaig a oblidar mai, i molt bé, i bueno, no sé com acabarà, però jo molt bé. Però ara ve millor que comença. Home, clar. Home, sempre no, més. Vull dir, és que no sé, que m'ha tocat dir, ser la musa del centenari i això m'ho oblidaré. Sí. És que m'ho vas oblidar mai i crec que havia sigut en el 79, saps? Però tu encaixó encara dir, no ho però saps. És... Bueno, jo m'ha sent més especial al dir... Home, és puc anar a replegar un premi, dius, clar. Això que m'ho conten, doncs pues dius... Sí, vaig a replegar el premi, sí, però... I què ha passat quan has anat a replegar el premi? Sí. Què ha passat mentre que te'n vas de capí? O alguna anècdota d'aixes que dius... És que aquest dia fou, no vas recordar-hi, no. Molt bé. Que bé. Si no vas, no vius, no, no, no ho guardes. I tu també vas ser musa? Jo en el 2019 fui musa, sí. Ta mare forma part de l'acord, per cert. Clar, és que per això t'ho dic, que lo de ma mare, jo me'n recordo, ma abuela té per ahí fotos encara de la musa, de la música, però va ser l'any en el que va tornar la musa, sí. No? Perquè... Sí. Va ser algo vostre? De fet, sí. Jo tracti de recuperar-les a totes. Jo ho havia sentit parlar també en casa, no ho havia viscut, no sabia que era una musa així al poble, no sabia quin paper tenia, però sí que és cert que jo no concebia una recuperació de la musa sense comptar en les anteriors. Això ho tenia clar des del principi i així no ho començo a fer. Digue, Bernardo, tu tens consciència de qui ha sigut fins ara? Això ho té que saber Julio Martínez. Ara hi ha eixit la raza. Julio Martínez anava investigant. I sí, m'ha passat els noms, jo, clar, per noms o en casa, després m'ajudaven. I estava... Ai, sí, no sé quantos. I al final l'anem fent com una ruteta de carrers, perquè jo volia anar a convidar-les personalment en un passacarreret en la banda juvenil. O sigui, vull dir, si tornava la musa, tornava de deberes. Clar. O sigui, és que això no tenia... I per la porta grande. Sí, sí. I t'amunt és que ara pillava uns anys bé, perquè... Som prou xiques en la banda, som jovens. I clar, és un moment bonic per recuperar-ho. Perquè realment crec que muses, músics, una... Clar, és que ma mare va ser a veure si te vaig a mentir. Una segur, que era Neus. Sí, però clar,
altres eren traient del quadre artístic, vull dir que era una cosa com molt més agent, es va crear presidents músics, és gent que està en un altre punt, i això també al final se nota. Però lo de les muses jo tenia clar que volia comptar en elles, de fet seguim comptant en elles pa tot, perquè són una part més de l'entitat, o sigui, no té ningú sentit. I superbé, jo m'encarregui de l'acte aquell, no volia que ningú ficara mà en res, la gent estava, Bernardo era com de, però me vas a contar què vas a fer? No, és que n'hi havia com una pseudo por de dir, a veure'm esta què va dir, però, que no li donem el micro perquè a veure'm què va dir, no? Però no, jo sempre ho ha dit, sempre ho ha dit, l'entitat va per davant, jo isc a parlar, però parlo en nom de tots, pa tots, i ja està, és que no té ningú sentit fer d'una altra manera. Que bé, jo és el que entenia, que havia de fer. I molt bé, bueno, enhorabona per tornar a renaixer aquesta figura. I molt xans, ja me contareu qui li toca ara. Encara no ho sé. Ja me direu. La veritat és que jo quan sigui, tots els anys que jo tinc no n'hi havia, perquè la Gràcia Font que viu que l'última era del 87 i jo nasquin el mateix any i dic, ostres, quina coincidència més bonica. Diu, però li vaig dir a aquesta xica que me fiqui ja a la banda. Claro. Que és que ja era com ja la guindeta, no? Sí, superguai. I ara, pues, a veure si no em passa més de 3 sense res. 30 no, ja... No. Ja toca. Ara som... Un poquet, ja som muses del segle XXI, he de dir, eh? O sea, ja sí. La cosa ha anat un poquet, que som ja un pelín més transgressores. Perquè les muses no... Què feien les muses antes? Lo que fem nosaltres no. No. Amb perdó de les altres, vull dir, però, no, però era una figura molt estàtica, no? Era sí. Com... Era la xica sí. Que representava la banda, que anava de postic, als puestos, i sí, evidentment era la màxima representant de la banda. Però tot este trajín de ara presentem, ara menegem, ara... No, hem d'estar allà a tope. A més, també ens ha pillat en una època en què, pues, a veure, no són moltes, sempre, pues, en este cas, en esta banda n'hi ha més xics que xiques, però que en són prous i, vull dir, totes, si no una o l'altra, en un any o un altre, algun comentari te diix, és que jo vull ser, és que no sé què, o jo rare de tu, ho tenim tot planejat. I dius, bueno, i ara qui li toca, i ara qui va eixir, i ara qui va fer tot això. La veritat és que és una il·lusió poder dir, si me passa algo tinc un recolzament, vull dir, no tens que dir... I qui me ve substituir a mi o què me va passar, no ho sabem. No, de fet, però... quan diguérem que fora jo la del 2019, ja feren una llista. Sí. Ah, però jo el 2020, el 2021, el 2022, ja pa. I vingué la Covid. I tracatà. I clar, i ara després també estava un poquet de... Jo ja ho he passat, però ella sí que es pillava un poc i diria, és que clar, ens coincideixen festes del poble, el mateix any, s'esperem al següent... I ara té igual, perquè ara les festeres continuen, siguen festeres, o sigui, són ara els 20 anys, però es continua. A Cristina l'ha tocat. Ai, m'ha pillat. Sí, festera i mus a la volta. Però que molt bé. Vull dir que tampoc està en problema, és dir... No, perquè no coincideixen actes, en realitat. No, casualment te ve bé perquè dius el corpus o me toca vestir-me per un o per l'altre, no, però al final ho arregles bé i dius puc estar en tot i no n'hi ha ningú problema. Però jo també m'ho veia un poc i dic, uau, com ho vaig a fer? Dos coses en un any és molt complicat. Però se m'està acabant i dic, és que ja s'ha acabat i no m'he donat a compte. És altre convoi, no? Altre convoi de la banda. Ara podré fer un al·legat a que això no és problema. Saps? No és tant de problema, jo crec que... Ai, Cristina, reforça-ho. No és tant de problema. No, és que era molt de gasto, que era festera... No, que va. Ai, Cristina, molt bé. Ho aprofites, vull dir, és un any intens, jo sí que pensava, primer una cosa i després l'altra, i així vius les dues coses molt bé. Però jo en el meu cas no tinc un problema, ho he disfrutat tot molt, el que passa és que vas a tope, és un any que dius... Ma mare al final me diu, ja està bé, no? Quan vas a parar? Ja està bé. Jo dic, bueno, pues quan s'acabés acabat i ja està. I després dic, ho vaig a tirar de menys. Totalment. No és tant d'esforç com pareix, és que ara se te monta un acte, ara l'altre, i dius, no. Però quan estàs insegur, diferent. Jo a ella l'ho dia, perquè ja a l'última hora ja estava com més apurada i li deia, Cristina, relaja't, perquè és que això va passar volant. És com, jo no m'ha casat mai, però diuen que les bodes passen així de volant, no? Que diuen, que estàs tres mesos així peleant i ara en un matí passa tot. Doncs és això igual. Estàs preocupat per si el tratge, per si és que ara sí, i si estic al mig, i si no me fiqui, i si no... Relaxa't. És que va passar volant i això va ser per sempre. Jo tampoc era conscient. De fet, la colla de dones que... Mare meva, això acabarem de mi estar... Jo volia eixir en pantalons a l'acte i me s'hi tiraren damunt. Però què?
però anem a veure, però què vos penseu que sóc jo? Jacqueline, volem deixar tiares, i jo, que no vull tiares, que jo no vull que així... Bueno, i al final, de fet, sí que és cert que jo el vestit me'l compli la mateixa setmana. Per això, perquè veges tu l'enroni este de la musa d'abans com era, sí. Que ara estem en un altre pensament. Jo anava a una altra cosa, jo anava a representar a la banda, jo no tenia... No sé, no me plantejava tres coses només que això, no, ja a nivell estètic això me tenia un poc igual. I després m'ho diuen, colló, Estefania, és que si ho arribem a saber, te fem quasi, venim totes en pantaló, que fem així, ara en traje llarg i tot, vull dir, que això és que fa un ambientillo, és molt bonic. Jo, el grupet ixe que hem creat, tenim un grup de WhatsApp de muses de la sí. UAM, és a dir, o sigui, això que consta en acte. Cristina ha sigut nova en guai, la massa xica. Ha sigut nova añadida, sí. Però sí, també està Esther, que Esther coincidí en la teua permanència a la banda. Sí, sí és no? Que jo me recordo... 2010 crec que fa. Sí, sí, jo me recordo d'això, però sigui una cosa molt esporà... Bueno, no... Sí, perquè era sí. Com per... No tenia tampoc el mateix sentit com ara, que si sí. Les bandes... Clar, no n'hi havia... Se feu algo de musa, Esther, sí, ahí estava jo també en la banda, de veres. Però no n'hi hagué un... O sea, no, jo crec que no tenia el paper ni que tenia fa mil anys, ni... Bueno, mil, no, tampoc, perdó, mare. Que tenia perdó, fa mare. Uns quants anys ni el que té ara. Sí, que també jo me recordo més per Santa Cecília, en la festa de Santa Cecília i tal. Clar. Però, és que quan la generació està de Tamara i això, les festes, això ho podria haver contat Bernardo en realitat, perquè no m'ha necessitat el tema, però és que Santa Cecília antes era com les festes del poble, o més. Ara tenim un cap de setmana, dos i ho podem estirar, sí. Perquè ja un treballa, l'altre estudia, no podem portar tampoc més a logística, al veïnat, perquè sí, perquè ja és diferent. Però jo recordo Txell Major contant-me que la festa de Santa Cecília, això era... De 15 dies fent bous i fent, o sigui, el musical obert, o sigui, era un, no tenia res a veure ara. Clar. Bueno, són 3 anys, no? Quan parlàvem, la banda antigament era, vamos, lo més del poble, i ara en tantes coses que tenim igual per ixe punt, però bueno, està bé perquè esteu ahí, vamos, tornant-li a pegar la volta a tot. I és guai, no? Perquè si tens ganes de fer coses per en este cas, la banda, és perquè te ho passes bé, perquè tens ganes de que seguisca, i això jo crec que és molt, sí, sí. Molt guai. I molt xulo. Què recomanaríeu a gent que igual és músic, perquè no sé si n'hi haurà, no sé si és el cas d'algú, no? Però gent que igual és músic i no va a la banda. Què li podríeu dir? O si esteu pensant, ai, si ara vaig a la banda, però és que igual no conec a ningú, igual tal. Carmen, tu coneixes algú quan vingueres? No. Ja jo en tinc 27 anys. En aquesta generació ja dins. Tu dius, això què és? Clar, jo tenia problemes, o sigui, jo tenia problemes d'adult en iniciació instrumental, vull dir, és que era un poquet. Era complicat. Però ja està, dos cerveses ho apanyen tot. També t'ha. Vols vindre, te les fas, som amics. Ja està, no, ahir no n'hi ha més. El musical està obert. Clar. Tot el món sap quant ensenya la banda. No se publica perquè, vull dir, ja seria excessiu, no? Ja està clar. Però sí, tot el món sap quant està la banda, que la banda no s'ha desfet. La banda està, la banda ensaia, tu si vols, vens. Ahí va, agarre la cordeta. Home, clar. Ahí estem. Ara quan acaba de trobar-me per ací, si se bufarà l'instrument, me veureu per ahí. Pues claro, serà per canyes. Què suposa per a vosaltres ser de la banda? Ostres, és que jo personalment un any com este, poder-ho contar després que has estat ahí, sí. Perquè no serà l'igual de Chiro, no. Que és diferent. I un any com este, que dius, ostres, és que... Jo, per exemple, que entri com de rebot, arribar a estar així i viure-ho així, a mi, per exemple, això és molt xulo. A banda de tots els vincles que se creen, de totes les amistats que traus ahí, perquè al final és una colla que vens i saps que va estar i que no, el dissabte, per exemple, ja no vas anar a sopar en ella. A Pasqua no te vas ajuntar en ella, vull dir, o sí, però d'una manera diferent. I arribar ahí i estar tots units i bé, és com com allò que feia en Mas, quan parlava del sentiment faller i de la família, que pues és igual que un casal, el remat és això, gent de diverses edats que s'ajunten i s'ho passen bé. Se crea algo especial ahí. S'ho passen bé i treballen, perquè sí. Pencar penquem. Que és que músics... penquem. Però clar, després la recompensa està per tots també. Clar. A veure, jo sí que crec que estar en una associació dins de tu d'una responsabilitat. Vull dir, estigues on estigues i sigues qui sigues, primer, segon, tercer, tot una responsabilitat. Pareix que tu digues, no, és que estàs de tercer, és que sols en dos ensaios ho tens, no. Vull dir, tot el món va ensaiar, tot el món s'implica
i tot el món ha d'estar ahí. Vull dir, un concert no sols se fomenta en persones que estan tocant papers, com més dir-ho, importants o que tenen algun solo, sinó que tant un baix, una tuba, un contrabaix, fa pes, ha d'estar ahí. És que està escrit en una obra per a algo. I jo sí que entenc un poc el que és més la part juvenil, perquè, claro, jo duc pues, com uns 8 anys i entres de xicotet i ara mateixa pues, dius... Jo ho veig un poc més de... antes donava un poc més de respecte de dir, buah, he de vindre, ja m'han passat així, és una responsabilitat més gran, i ja quan vas passant els teus anys, ja te fas més adolescent, ja te fas més major, dius, cara, la gent que volguera entrar o que tal, un consell és que dius, ojo, cuidao, ensaien un divendres, i ara mateix un divendres se veu com, no sé si vull anar a ensaiar i fer un grup que va ser una altra família, o me'n vull anar als meus amics, perquè, a veure, jo ara mateix això no ho distingis perquè ho tinc clar, però el tema de gent jove, dius, és que n'hi ha molta gent que preferís anar-se'n a jugar perquè no sap per on tirar. Però jo sí que els anime, vull dir, no és anar un divendres obligat a dir a les 10 en xaig i tal, no. Que igual al principi és ese punt d'obligació, sí. No? De responsabilitat, però després ja t'apetirà. Però després el prens tu. Clar. Correcte. Això és decisió teua, jo crec. Però és que, clar, sí que és cert que la gent que venia, que estava antes que nosaltres, segurament, si no anava a la banda de vendes per la nit, no eixia. Llavors era la banda, eixir, torna a la una, i ara, clar, ara tens molt d'alternatives. A la banda on divendres hi ha un punt que dius, jo vaig en la moto per ahí, saps? Jo què sé, és que... Però ara... M'espera que parli Carmen. Ah, bueno. Sí. Ara que estem parlant d'aquest punt de que tu un divendres, o inclús perquè també la banda ensaia dimecres, i pues en aquest punt de que tu dius, me dona molta pelea la mateixa a la banda. Ja no és si no hi sents amics i tal, sinó que tu vens cansat i dius, i jo ara, pa què? Pa què anar? Però si te mantens ahí és perquè per aquesta família que has format, entonces si has anat ja des de més xicotet o el que siga, pues tu dius, és que al final si vaig, m'ho vaig a passar bé, saps? Fer l'esforç d'anar un dimecres o un divendres, sacrificar aquestes hores, que tampoc és sacrificar-les perquè te ho passes molt bé, i després anem al musical i també se ho passen molt bé nosaltres i tal. Entonces, pues és que dius, canvies aquestes hores per el plaer que te dona estar en la gent i la música. Que després no està en l'esforç, si t'ho passes bé. Te costa la millor eixir de casa, no? És com... Claro. Home, és que és un divendres a les 10 i mitja, que tots portem setmanes, cada un porta la d'ell, però tots clar, en tenim una. I clar, sí que és veritat que sobretot els dies de fred, d'hivern, que ara plou, no sé què... Però és que una volta te sentes, ja la primera noteta, un xascarrillo de uno, l'altre el comentari de l'altre, ja està entrant ahir el caloret ja està, i ja està. Ja el jo el que volia afegir a la situació de Carmen és que ella ha pillat una entrada de gent molt... que estan molt units, ja són colla, i això vull que no també fa, no venen de no són tan forasters com vindre uno, per exemple, com el cas que comentaves tu, que un o dos no sabia de la meva edat qui era, me feia la gent major, però bueno, però esta colla és que és colla a banda de la banda. És un grup. Jo crec que han entrat tots segurs de dir, anem tots a una, i a partir d'ahir s'han unit enseguida. Però sí, s'han juntat i... Sense problema, vamos. És més fàcil quan vas ja... agrupat, no? Jo crec que últimament això és beneficiós. Ajuda. Sí, però sobretot pel que estem parlant de les situacions que n'hi ha ara. Jo crec que sí, perquè antes, jo què sé, també home, no dic que no n'hi ha ara, ¿vale? Però sí que de veres que igual veníem antes un respecte així, no? Com d'entraves la gent major, com de Cristina, o el que digo sí, la gent major. Dius, què li dic Saps? Jo a l'home ara? I ara estem així, que igual tenen la gent major. És un amic més, vull dir, té 60, 80, és un amic més. Sí. I d'ahí, perfecte. Molt bé. Pues bueno, jo crec que se demostra, no? El bon rotllo que n'hi ha en la banda. N'hi ha alguna coseta que destacaríeu, que no hem parlat i que digueu és un punt superimportant per a mi de la banda o de lo que ara suposa per a vosaltres la banda? Pues, a veure, jo diria que la banda també és història, saps? Que, que la banda... Tu, quan tu sents 100 anys, pues jo quasi dos, saps? Tu dius, tant ha durat això, tant n'hi ha darrere de mi. Pues... Sí, no sé, sentir-se part d'aquesta història que, pues, a lo millor, per exemple, mon tío, que també du molts anys, que és el president, i així, pues, te conta el que era la banda, veus les fotos, veus tota la gent que ha passat per ahí, i tu dius, i jo ara també soc
història, perquè estic en aquesta banda i forme part d'aquests 100 anys, per poquet, però al final he arribat. Clar. Sí. A veure, és dir, uau, on està ara mateix el punt, on se trobem nosaltres, i és de dir, a veure, jo en el meu cas, sincerament, dir, representes 100 anys d'història a Xina i és, vull dir, és una persona que forma part d'aquesta història, durs els teus anys, cada un du la seva situació, però és un moment que dius, que guai, no? Que guai estar així i poder vindre a ensenyar, no tens ningú problema, si t'equivoques, pues bueno, jo t'ajude i avant, vull dir, està... Sí, ara n'hi ha un ambient molt bo i ja no n'hi ha tanta por a errar, no? Un poc, que sempre tens aquesta pressió de dir, ah, jaja, estem així, però el director toca i fas, ara què? Però sí que aquesta confiança se percebeix, o sigui, vull dir, quan hi ha un clima bo, no estàs pendent de, ah, és que ara si m'enganya no sé qui, no sé quantos, no existeix. I això està... Jo això és el que destacaria fonamentalment, en l'ambient que n'hi ha, ara en concret en la banda. Que està clar que agraïm a tots tot el bagatge que ha hagut d'estar ara, perquè no té ningú sentit. 100 anys no se fan de la nit al matí, vale? Però l'ambient que ara és meravellós. Ella s'ha parlat de com recomanar a la gent jove que vinga a la banda. I jo dic que si eres major i vols, pots, perquè si jo he podido, tu també. O sigui, vull dir... Sí. Sí, perquè jo m'he fet molts dibuixets i moltes coses. Jo el solfeig que tenia era pues això, de quan anava a la Càmera Agrària, que ara els Correus, que me donava inexperts a mi solfeig, del musical també. I jo he après com passos estranyos i mides rares anant a la banda. Anant a la banda, sí, ja sentaet allí, que dir, que a 5 mesos és el concert, eh? No t'encantes, que ojo. I sí, però ja jo dibuixeig. Jo me recordo que m'alçava els descansos i li deia a Rodrigo, me pots tornar a marcar el 5x4 i a veure com fas? I jo me dibuixava les fletxetes i després en casa deia, vale, pues si esta fletxeta agarra este braç, això són tres corxers, i esta negra en puntillo va així, pa, matemàtiques i ximpom. I abans. Jo penca, però ho he fet molt a gust, eh? I per això sempre he dit, si jo he pogut, tu també, has de voler. Clar. Però si ho proves... Sí. Pues ahí está. Ja està, no? És que és casa, al final és casa. És casa. També hem de recordar que... Vull dir, 100 anys no se fan tots els dies, i jo sí que m'he donat el dia que anarem a replegar el premi, que dius, fórem 4, 5, no recordo molt bé, 4, 5 agrupacions que complien 100, 120, 50 o 125 anys, però dius, ojo, cuidao, tota la gent que està darrere fent faena, tota la gent que, pues, si n'hi ha hagut algun moment mal o tal, ha seguit en la banda. Clar, és que nosaltres hem conegut la pandèmia, que no me la sent, però ja han hagut crisis altibaixos i coses a nivell econòmic, social i... Vull dir, haurà passat, en 100 anys passen moltes coses. I sí, estar ahí encara... I seguir a flote, jo crec que és una cosa, vamos, superdifícil, a més, en tot el que ha passat, i seguir al nivell al que esteu d'ambient i també al nivell musical, sí, que la veritat és que és un plaer escoltar-vos. I des d'ací, gràcies per seguir formant part, com ja van dir a Bernardo i a Rodrigo, de tot això, per fer-nos disfrutar els que estem des de baix de la música en aquest poble, per seguir fent història any rere any, perquè cada any ja és, vamos, un món. I també gràcies per contar-nos l'experiència i deixar la porta oberta a qui vulga per a formar part de tot que és Convoy i de la música, que, vamos, sempre és tradició i festa, i la veritat és que és un orgull tindre'n tanta al poble. No sé si voleu afegir alguna coseta més, ara que teniu els micros. Me dones una part? Què vols dir? A veure. Jo vull la bolsa de sarraceno. Ah, bueno, vale. Ja respire. Ara respire, sí, ja te la donarem. Sí. És que jo me la guanyo perquè soc... Te la guanyes? Sí, home. Doncs pues ara te la donem. Ara sí, fora sí. De micros en seguida te la donem. Sí. Posarem una foto demostrant, De pedigrí, mira, marxantela de pedigrí. Mira, pues... Sí, sí. Passen pocs sarracenos per així, Ah. Això sí que és un honor. Però això a mi que m'anar la bolsa. Vosaltres sou sarracenes? Pues no, a veure. No. Oh, no! Seria si al final la ma bisabuela s'haguera quedat en el poble, però com al final ma mare, plan, ja ma abuela naixque en Alacant, ma mare naixque en Alacant. Tornaren ja... I ja, pues, ma mare, pues, torna després.
casi quan se casa mon pare. Entonces, pues, bueno, tornaren antes perquè ma mare fa la universitat en València i tal, però mon pare sí que és d'ací, però jo no. Jo soc d'ací, he nascut d'ací, però no me ve de sang tant, lo de Sarracena. No és Sarraceno, bueno. A mi tampoc, no me ve de sang. Bueno, no passa res, que també tampoc volem així dividir el poble i crear odi al Sarraceno, que me veig enseguida una corrent anti-Sarracena. No, però és un concepte xulo que has reviscolat i està guai, això de la pregunta del Sarraceno. Bolseta, Estefania. Molt bé, pues, l'ho he dit, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres, per vindre així a contar-nos-ho tot, per accedir i per el ratet que hem passat. I a vosaltres, gràcies per escoltar un nou episodi. Ja sabeu que ahí teniu la banda per a sempre que vulgueu. Adeu, fins al pròxim episodi. Adeu. Sintonitza Vilamarxant, un podcast de Perleta Produccions.